El mestre calellenc de l'Escola Pia, Cristian Negre, acaba de treure un llibre on relata tot el que sap i la seva experiència sobre els escape rooms. S'anomena Desafío en el Aula i és un manual teòric i pràctic dirigit a docents i dinamitzadors de grup per portar la gamificació en forma de jocs d'escapament a l'aula. Cristian Negre, bon dia. Bon dia, què tal? Com esteu? Molt bé, i vosaltres, què tal? Què diuen els mestres? Els mestres com intentant treballar el màxim possible, com tothom, no? Intentant treballar el màxim possible, però amb aquestes noves tècniques a l'hora d'ensenyar, no? A través del joc, perquè la gamificació no deixa de ser un joc, convertir en joc allò que en principi no ho és. Més o menys és això. Però a part de la gamificació, que és la paraula de com de moda, no? La que ha sorprès, perquè de fet bàsicament consisteix en jugar, no? Que és una part de la nostra essència. A part de la gamificació, que és la paraula de la moda, doncs hi ha altres sistemes que utilitzen el joc com a aprenentatge, no? Com a fonament per iniciar, per motivar sobretot a l'alumnat, que és el que més ens interessa, no? Aconseguir que gaudeixin i que aprenguin. Que gaudeixin i que aprenguin, clar, és de la manera que ha anat canviant, no, el model a l'hora d'ensenyar, no, en els nostres joves, no? Com ha canviat de quan nosaltres anàvem a l'escola? Crec que això ja ho vam comentar en una altra entrevista. Com ha canviat de quan nosaltres érem estudiants a ara, no? Les tècniques d'estudi i a l'hora d'ensenyar són molt diverses i molt diferents ara envers de quan eren abans, no? En comparació. Sí. Tampoc molt, perquè jo utilitzo, i sempre, no sé si ho he explicat aquí, però moltes vegades ho repeteixo, la preuada veïna d'aquí, jo soc del carrer Jovana, la Maria Rosa Arniges, una mestra que fa, doncs, que havia sigut mestra meva quan jo feia EGB, no? Educació General Bàsica, ella feia servir un sistema de puntuació perquè ajudar-nos a aprendre les taules de multiplicar, que jo estic replicant, i això fa pràcticament 30 anys. Mm-hmm. Vull dir que les coses tornen, en certa manera, i el joc ha sempre sigut un aliat molt potent per ajudar-nos a descobrir el món. Quina sort vas tenir, perquè jo no recordo que m'haguessin ensenyat res jugant. Era més aviat colzes i anar memoritzant i molt avorrit, francament, molt avorrit. Estudiar ara no és avorrit. Bueno, depèn. Home, ha canviat molt, Cristian, ha canviat molt. Sí, a veure, jo a mi m'agradaria creure que ha canviat molt. I tant. Però jo tinc la sort de veure, ostres, fa 20 anys que em dedico a la docència, he treballat a diferents escoles i he treballat també fent formació al professorat i tinc la sort de visitar moltes escoles i a vegades et poses a parlar amb docents, amb professionals, no? I realment es sorprèn moltíssim de que tu puguis estar fent les coses de la manera que els estàs fent. Uh-huh. Per tant, ostres, jo crec que sí, que les coses han canviat, però també crec que poden seguir canviant molt, perquè tenim un compromís amb el futur, no? I crec que en aquest context social, polític i econòmic necessitem ser molt creatius, molt, i necessitem posar-nos les piles tots, perquè ja ho sabem, vull dir, ho va dir Bauman, ja el sociòleg polonès, ja fa una dècada que ho va estar dient. Ja no hi és, ja no ens acompanya, Bauman, però vivim en una societat líquida en què l'única constància és el canvi i que necessitem ajustar-nos a aquest canvi. I a mi, a títol personal, aquest joc, aquesta improvisació, aquest simulacre en el qual col·loques els nanos, no? I que ells prenen les seves decisions, ostres, és una eina d'entrenament que, de fet, ho han fet els animals i ho han fet els mamífers, i ens ha ajudat a evolucionar com a espècie. Hi ha molta literatura en aquest camp. Per tant, no estic parlant aquí sense cap mena de fonament. Escolta, Cristian, el joc, aprendre a través del joc, es pot aplicar amb totes les assignatures o només amb algunes determinades, com per exemple poden ser les matemàtiques? Els nens petits aprenen a trobar els límits, a relacionar-se amb els companys, a generar empatia a través del joc. Qualsevol cosa,
qualsevol cosa pot aprendre'ns a través del joc. Per desgràcia, la nostra cultura durant els darrers 200 anys, a partir de la revolució industrial, ha penalitzat i ha cregut que jugar és perdre el temps, perquè volia que fossin productius, amb un sistema totalment dirigit. Per sort, i ara fa un parell d'anys, per exemple, a mi em va encantar la problemàtica, no sé si ho recordeu, però que es va generar fins i tot els mitjans generalistes, no? De que, ai, és que els meus nens tenen tants de deures, és que els hi posem molts de deures a fora de l'escola. És que els nens necessiten el seu temps, els nens, els infants i els grans. També necessitem el nostre temps per jugar i poder explorar i gaudir d'aquest aprenentatge i d'aquest descobriment. Escolta'm, per tant, aquest... sí, i perdona, No, digues. Qualsevol cosa a través d'una perspectiva lúdica serà molt més fàcil, perquè l'emoció facilita aquest aprenentatge. Mm. I si jo estic jugant i estic gaudint del que estic fent, aquell aprenentatge es consolidarà molt més profundament en tots els meus neurotransmissors. Per tant, la nostra memòria a llarg termini, que és la que ens genera el coneixement, serà molt més eficient. Això que expliques tu s'està explicant ja a les noves generacions de professors que en aquests moments estan fent la carrera? No ho sé. Jo espero que sí. Jo faig... Ja fa 5 o 6 anys que treballo per l'Institut de Desenvolupament Professional de la Universitat de Barcelona i fem cursos de formació. Mm. I nosaltres sí, ho expliquem des de la pràctica. No sóc jo sol, hi ha molts de docents que, gràcies a les famoses xarxes socials, que d'alguna vegada també són útils, doncs et permeten crear comunitats d'aprenentatge. No? Mm. En el món de la docència parlem del claustre virtual. Aquesta connexió que pots fer amb altres professors i docents d'altres escoles i d'altres països que et permeten seguir compartint, aprenent i compartint recursos i experiències. I fa que això s'aprengui. Nosaltres, a la formació, ho expliquem, però no treballo concretament en una facultat específica i dono classes de magisteri. Per tant, sóc conscient de que a professors de magisteri, doncs m'han comprat el llibre i en són conscients i el estan recomanant, però clar, no puc posar la mà al foc de que estigui passant a tot arreu. Estem parlant d'un llibre que porta per títol Desafío en el aula. A partir de quan et planteges fer aquest llibre, Cristian? Desafío en el aula és el títol segons l'editorial. Nosaltres teníem un altre títol, però ja sabeu que les editorials, doncs clar, ells tenen els seus criteris també. I nosaltres tenim una cosa una mica més senzilleta, que es deia Escape School. Uh-huh. I bé, nosaltres era un projecte que ja havíem començat, jo i un profe de Madrid, que gràcies a aquest claustre virtual que et comentava abans, vam tenir la idea cap a l'any 2018 de començar-ho a fer. La sorpresa va ser quan al cap de mig any em van trucar directament: escolta'm, Cristian, sí, bon dia, què tal? Sí, mira, que te truco de l'editorial Planeta, que sóc la directora executiva d'edició de no sé quantos, i diu, com? I mira, que ens agradaria que fessis un llibre d'això i d'això altre i tal. I dic, ostres, mira, és que jo ja estic fent una cosa molt semblant. I m'han dit, bueno, doncs, ens interessa. Total, que de cop i volta ens vaig plantar a primera divisió, cosa que va ser molt xulo. És com si estiguessis jugant a tercera regional, sí. I de cop i volta te diuen, vinga, va, aquí endavant. Clar, descobreixes tot un altre món, no? Però veiem un equip d'una entrevista... Normalment els profes acostumen a ser bastant humils amb aquestes coses, humils, vull dir que no tenim gaires recursos. Però de cop i volta doncs, et vaig trobar ja envoltat amb un equip de 3 o 4 persones que uns te feien preguntes i altres contestaves. Vull dir que va ser molt xulo. És a dir, que Planeta va ser el que va trucar a la porta de casa teva i et va dir, escolta, vull que facis un llibre per mi, no? En aquest cas, per Planeta, no? Sí. Sembla mentida, però va ser així. I què t'ha reportat aquest llibre a hores d'ara? Perquè, clar, no estem parlant de qualsevol editora. Què m'ha reportat? Sí. Uh-huh. Bueno, mira, en aquesta entrevista, algunes entrevistes i res. Vull dir, rics no ens farem amb això, el percentatge que s'emporta un autor i menys amb una cosa tan específica com aquesta. Clar, això no és un llibre, no és un premi
no és un llibre popular, vull dir que és un llibre que té un públic específic, no? Sí. Són o professors, docents, que tinguin certa afinitat per de cara a intentar canviar alguna cosa, i a sobre que tinguin o formadors, formadors de... Vull dir que no és una novel·la que per qualsevol persona, no? A vegades m'atrobo gent perquè que deia, oh, Cristian, he vist el teu llibre allà a l'aparador de la llibreria, mira, me'l compraré, i dic, home, tu mateix, però vull dir que no sé si et servirà de gaire. Clar, és una cosa més específica. Escolta, mètodes com el Montessori o, per exemple, el que apliqueu vosaltres a l'Escola Pia, no? El mètode Sumem, ajuden en aquesta diversificació a l'hora d'ensenyar, en aquest joc aplicat en l'ensenyament? Sí, clar, jo fa molts anys que utilitzo tècniques d'aprenentatge basat en joc o de gamificació, o senzillament una actitud lúdica en l'aproximació, perquè això el que ajuda és senzillament a l'experimentació, és col·locar-te com a col·locar a l'alumne com a protagonista de les teves decisions. No és, tu generes un context i a partir d'aquest context l'animes, el motives, l'intentes estimular perquè sigui ell que hagi de, ostres, prendre aquelles reflexions importants. Això és una característica principal del joc, i això és una característica principal del que s'anomenen avui en dia metodologies actives, que el que fan és intenten estimular doncs l'activitat cognitiva de l'alumne, més que no pas les passives. Dèiem que en aquest llibre doncs relates la teva experiència amb els escape rooms. Què té a veure un escape room com el que coneixem, aquell espai on intentes, entres i intentes sortir-ne a través de moltes proves? Què té a veure un escape room amb tot això de l'ensenyança? Què té a veure, Cristian? A veure, de la mateixa manera que la gamificació era la paraula que s'ha posat de moda, escape room és la paraula que s'ha posat de moda, no? Des del món acadèmic, des del món de l'educació, va aparèixer, derivat del concepte de les escape room com aquelles activitats, no?, d'oci, en el que hi ha una sala i tu vas amb un grupet de 5, sí, de 6 persones, no?, i tens un temps per sortir-se'n, no? Això és un escape room tal qual. Es va construir una adaptació per poder reproduir en un entorn classe. Això es va dir breakout, no? I està estudiat, hi ha empreses que ho estan desenvolupant, i jo va ser el que vaig començar a fer cap a l'any 2016. Tot just vaig descobrir el concepte, dic, ostres, això m'interessa moltíssim. I això era una gent de Califòrnia que s'hi va posar, em vaig posar en contacte amb ells, que mira què tal, tot, bueno, des de llavors que hi estic posant. El que passa és que el de sempre, no? Breakout, doncs no sona tan bé com escape room. Quan tu parles de breakout, la gent no sap exactament de què li estàs parlant. En canvi, quan dius escape room, tothom sap el que és. Mm-hmm. Clar, escapar d'una aula, no? No és des de la perspectiva de l'escola, no és el que voldríem. Un breakout, l'objectiu final, no és escapar d'una aula, d'una sala, no? És acabar obrint unes caixes que estan tancades en uns candaus. Uh-huh. No? Però l'estructura del joc, a partir d'enigmes, a partir de la necessitat de col·laborar, de cooperar, és molt semblant. Per tant, un breakout, que és la versió de l'escola, no?, escolar, d'un escape room, s'ha acabat coneixent també com a escape room educatiu perquè comparteixen aquestes característiques. Però, clar, no és exactament el mateix. Anar superant proves, no? Anar superant proves per arribar a l'objectiu final, no?, suposo? Sí, sí, correcte. Poden ser proves sobre paper, pot ser, clar, tu li pots plantejar... A veure, pots tenir més o menys gràcia, no? Però tu li pots plantejar una petita equació matemàtica que s'hagi de calcular i hagis de trobar quines són les dues incògniques. I aquestes dues incògniques seran les que t'obriran un petit candau. O pots fer una prova d'habilitat en la que hi hagi, doncs, per exemple, un tub de plàstic, no?, en el que estigui collat amb unes brides, amb una porta, i a l'interior de tot hi ha una clau metàl·lica. S'haurà de trobar, per una banda de l'aula, doncs un imant i una corda per poder lligar i aconseguir introduir l'imant a dins d'aquell tub de plàstic per treure la clau. Vull dir que, clar, la diversitat de proves que tu pots oferir és molt divers i per tots els àmbits. Llavors, pots atendre a la diversitat de l'alumnat oferint
proves que creguis que puguin ser més interessants per uns alumnes o per uns altres. Et volia demanar això, no? És molt de marge. Que em posessis una... Perquè la gent que ens veu i ens escolta, doncs, ho entenguéssim bé. Un exemple pràctic, eh? D'una proposta teva a la classe, no? Posa'ns un exemple, Christian. Mira, t'explico un dels primers jocs que vaig fer, que es deia La Caja Misteriosa, que de fet està inclòs en el llibre i de fet es pot descarregar gratuïtament des de la meva pàgina, des de la pàgina web, i està disponible, bueno, des de fa molt de temps a la plataforma de Breakout Video, que és la que et deia dels Estats Units, mm-hmm. perquè va ser el primer joc que es va fer en castellà i que vam publicar. Total, això funciona de la següent manera. És un joc pensat per grupets de 12 nens, per tenir a mitja classe, i tenien 12 minuts per resoldre el joc. Entraven en un espai en el que sobre d'una taula hi havia una caixa gran, tancada, amb un candau de clau. I al voltant de la caixa, amb per sota amagat, hi havia tres sobres. En aquests sobres hi havia un, dos, tres sobres, unes frases en anglès, on hi havia les frases barrejades. Uh-huh. El que havien de fer, els nanos, això ho dedueixen, perquè clar, tu no els hi dius què és el que han de fer, sinó que tu els hi dius, mira, tens 12 minuts per acabar obrint aquesta caixa. Aquest és el que els hi dius, a partir d'aquí. I ells, a mesura que van jugant, van descobrint, van construint les seves hipòtesis i els van solucionar. Què fa amb els sobres? Els havien d'ordenar. A sobre la taula també hi havia diccionaris, perquè podia haver una de les paraules que no tenien clar què volia dir. Quan acabaven ordenant aquestes frases, descobrien que sota d'una bossa, a sota de les escombraries de l'aula que estava al costat de la porta, hi havia enganxada una clau. Clar, però això ho havien d'anar a duir. Traduïen, ordenaven les frases, les traduïen i deien, under the bin, next to the door, o el que fos, i trobàvem la clau. Agafàvem la clau, obrien la caixa i, oh, sorpresa, hi havia una altra caixa que estava tancada amb un candal de tres números. I hi havia un paper en el que posava una adreça d'internet i una llanterna que semblava que la llum era com lilosa. Mm. I, ostres, una llum lilosa. Molt bé. Què feien amb l'adreça d'internet? Doncs el que feien era, pum, anar, obrir l'ordinador. I quan obrien l'ordinador, anaven, posaven l'adreça, que també era una petita prova de competència digital, obrien l'adreça d'internet, anaven a parar a un qüestionari, i en aquest qüestionari hi havia preguntes, per exemple, doncs el que tu vulguis. Podries posar una pregunta de matemàtiques, podries posar una pregunta de el que fos, no? Perquè és un formulari d'aquests de Google. Uh-huh. Una vegada contestaven les preguntes, descobrien que en un pòster que hi havia enganxat a la classe hi havia un número secret que s'havia de descobrir amb la llanterna invisible. Perquè la llanterna dels rajos ultraviolats i gràcies a enfocar justament en aquella posició, en aquell pòster, troben el número secret. Uh-huh. Llavors obrien la caixa, sorpresa final, alegria, prova solucionada. Clar, quan tot això ho van descobrir ells sols, uh-huh. l'emoció és allò, bum! Clar, i a més, clar, amb tots aquests 12 minuts treballen diverses assignatures. El que tu creguis, clar. Però el més important és el treball en equip, jo crec. Uh-huh. S'han de comunicar, han de plantejar hipòtesis, s'han de, entre ells, dir, Sònia, tu treballes amb equip, jo treballo amb equip, no? Treballes amb gent en què poder no tens l'afinitat que seria desitjable, clar, no? Sí, però sí. has de cedir, has de convèncer, has de tractar i intentar això, trobar diferents tipus de proves perquè tothom s'hi pugui sentir en algun moment còmode i tingui el seu moment, no? Està clar. I que en definitiva és el que et trobes quan surts quan acabes de la teva etapa d'estudiant, és el que et trobes, no? És el pa de cada dia, no? Això, justament, no? Sí, sí. Christian Negre, mestre de l'Escola Pia, autor d'aquest llibre Desafío en el Aula, gràcies per atendre la nostra trucada aquí a la ciutat i per explicar-ho. Christian, enhorabona. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Que vagi bé. Que vagi molt bé, gràcies. Arribem a les notícies de les 11 d'aquí a 20 segons, 11:04, comencem la tertúlia de cada dia aquí a la ciutat. Fins ara.